Leroy es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal. ¿Qué tal Ben a este casal estén de nuevo así a telesafor presentarlos todo el que pase a las falles de Gandía y de la comarca per supuesto. estén frente esta tanda de presentaciones oficiales de los nuestros reines de la falla de los diferentes les 23 falles que eh, Gandia té actualment i que anem a conèixer més profundament a les dones que ostenten ara mateix els càrrecs de les diferents comissions. Comencem, bueno, comencem, no, continuem. Eh, avui, ara, en este moment, amb dos falles també punteres, com són, eh, totes són punteres realment, però, eh, bueno, una de les de que té molta repercussió, com és la falla Plaza Plaça Prado, que tal Maria José Tarrazó, o Edivi, de veritat, Sí, ho has dit molt bé. Benvinguda, què tal? Moltes gràcies. Maria vale, José Tarrazó, després la coneixerem més encara que ella, la coneixem prou. Anem a parlar amb Raquel Mañó, ho he dit bé, sí. ella és la reina de la falla de la comissió Plaça Elíptica. Bona nit. Buenas. benvinguda. què tal? Què tal? Bueno, eh, tenim a dos grans falles i dos grans dones que en aquesta ocasió 2022 van a ser les que elles encapçalen les seues comissions respectivament. Parlem d'aquest moment para hablar del vasto regnato, pero para hablar del vasto Regnat tenéis que anarnos capanrere y recordar ese día que por primera vegada vos van a ir. Eh, María José este, ay Raquel, María José va a ser eh, reines de la falla. comencé en per María José Pérez Ample, Plaza Prado. ¿Cuánta antes eres de ese gran momento que no sé si te esperabes, no te esperabes. No, es ni mi Yo con Bevadir Cristina en la pasada, querida. Jo ja era de, del grup de les mares que no, no pensàvem que això ja podia plegar i efectivament eh, som dones valentes i empoderades que poden decidir i vam anar avant en, en ser reina de la falla i complir aquest somni que tota fallera té. Clar, perquè Maria José és mare, t'has casada, eres mare, és a dir... Eh perfectament eh, pots sustentar aquest càrrec sense ningun tipus de problema Eres una mare empoderada y eres una dona empoderada, mejor dicho, y eres una eh dona que bueno, puede hacer cualquier cosa que se propone, ¿no? Sí, la verdad es que sí. Y mm, ahí está. También hay que reconocer que la que el recalzamiento de la familia es muy importante. Muy importante, ha que decir que María José va a ser madrina de la Semana Santa eh y bueno, tens ahí un bagaje y una experiencia importante, ¿no? Sí, no, por supuesto, pero bueno, y también a nivel curricular faller també necessitem, sí, ara, ara, una fulla ben llarga ara ho, ara ho, explicarem però anem a per Raquel Raquel Mañó és la reina de la falla de la plaça elíptica una de les falles també molt importants a la ciutat Raquel, què tal? Benvinguda Bona nit bueno, Benvinguda a este eh, casal eh, Conta'ns un poquet el teu dia, no? Ese dia que no vas a oblidar mai segur Pues la verdad es que yo ya sabía que andaba no a ser reina de la falla. <laughs> en vez de tener en cuenta que les pasáis falles, es cuando se van a anular, mm -hmm. ya estaba a punto de. ya tenía las falles. Ah. Y ya tenía Preoclar que nada no presentarme. En la, en la nuestra comisión tú lo presentes, envíes una carta al presidente cuando va ser reina de la falla. i jo ho tenia prou clar des de fa molt de temps. Sí, no? Eh, més o menys, ahir en la falla mm. no sou molts si imagine que... Eh, sí, a veure, el sens faller clar. no és molt extens, sí que és molt participatiu, però que per a ser una falla en poc sens ve tot, no som una falla molt gran, però bueno, anem molts. I, eh, i, bueno, i això, ahir ens presentem, jo ja porto molts anys en la falla, vaig ser regnada de falla infantil, he passat, he passat per molts regnats majors. I en la mateixa comissió de la plaça Elíptica? En la mateixa comissió, Molt sí. Bé. La mm -hmm. comissió del barri. Vius allà? Casa dels meus pares està allí. y yo pues siempre allí desde que era en psicoteta. Uh -huh. y María José Tarrazó no es que siga madrina de la Semana Santa y no me visga la Semana Santa porque tiene un a un currículum ahora sí que va a explicar eh, quién es y extens currículum que tabala como fallera del Prado sí no yo soy fallera desde que va Snider eh, porque Mamare ya era fallera de la Comisión del Prado uh -huh. Eh, era tan fallera que va decidir que volia batejar-me el dia de Sant Josep i aquell any... li va posar el nom. I aquell any 89 va ploure i els fallers del Prado li diuen veus, mos que agarrat la pluja en la professó per voler fer-te el bateig primer. <laughs> I res, jo vaig eh, ser reina de l'art infantil, reina de la falla en l'any 2000, després vaig estar a en la cort del 2001 en Alba Castanyo, vaig ser reina del foc l'any del 75 aniversari, i ja després, com molta gent sabrà, em vaig involucrar un poc més en la Setmana Santa i ja els reinats ja em pensava que no plegarien. Fins al 2010 que el grup d'amigues eh, van ser reines i em van convollar per, per tornar a enganxar i ser madrina. Uh -huh. I com t'ha dit abans, pues, doncs jo ja era d'aquest grup que ja pensava que ja venien els xiquets i que ja tot era pensar en, en els meus fills i finalment pues, reina de la falla va, Somni va a moment, va arribar moment i, i, i tu ho vas esperar si imagine, clar, va no, altres. perquè no, no comptava en ell mm. el que passa és que això doncs, ens posem a parlar eh, quan el president pues, doncs, sempre, sempre ha volgut que jo fos en ell jo també sempre havia volgut ser en ell perquè tenim molta relació des de, des de menuts sempre hem estat junts en la comissió i com ens vam dir mútuament en, en, dos discursos eh, Gerardo, perfil a ya era hora. Ya tocaba, ya tocaba el momento. El, el momento. Eh, Raquel, en tu caso, no sé si eres madre o no eres madre, si estás casada o no estás casada. No, no estás casada ni soy madre de momento. De momento, sí que estás involucrada muchísimo en la falla como Adana que también crees que era el tu momento, ¿no? De ser de ser reina de la falla, ¿no? Era ese Sí, momento. sí, yo después de estudiar la carrera, ya cuando he comenzado a trabajar, he podido independizarme. ja ho veia tot clar i dic que ah, ara és el moment. Uh -huh. I ara toquen unes falles que estan ahí a propet i de moment esteu visquent una trajectòria des de que vau ser nomenades de molts actes. De moment, quin és el l'acte, Maria José, quin és l'acte que, que ara matisaries com el que te quedes i que més t'ha agradat? Ara mateix se'n queda en la presentació del que portem viscut fins a dia d'avui. És de veres que la passada crida va ser molt emocionant perquè ah, encara, la, encara com la pluja ahir estàvem aguantant, però és de veres que la presentació, el creuar la passarel·la, el tota la teva comissió, eh, jo només veia que ma mare mirant-me, doncs pues aquest moment va ser molt emotiu. Mm, va ser molt especial. I Raquel? Bé, bueno, jo, per supost, estic d'acord en, en Maria José. Els, que, els actes que hem viscut a fins ara, el més bonic, des de logo, és la presentació. I la passarel·la, que no s'acaba mai, sí, no? Sí, la passarel·la i el dia en cert, perquè ja comences el dia, reps regals, la gent s'interessa per tu, com estàs, com ho portes, després en casa, mentre estàs vestint és un moment super especial. Uh -huh. I quan arribes allà al Museu Falleri i veus tota la comissió que t'espera, tot el l'estima que el tenen, jo porto molts anys i per a mi la Falla és com la meva família. Claro. I de veure a molta gent que igual passen els anys, uns van, altres venen, però vorre-los després de tot el temps, a tots els que he conegut i han passat per allí, va ser superbonic. I a més a més, després de la pandèmia, no? que heu estat un poquet més disgregats, mm. que no heu baixat tant del casal, eh, que el retrobament no? en aquest moment, com, com va ser. En el teu cas, Mare Josep, per exemple, vas arribar allà al museu, en eh, aquest moment d'estar de, de tots allí esperant, quin pues... moment recordes més de tots més bonic? <sighs> No sé, és que no sabria dir-te un moment únic, perquè és que estava tremendament nerviosa. La gent m'ho fa diu, és que en la vida t'havies posat mai tan nerviosa com aquest dia. Però clar, són els nervis de dir, eh, és per fi el, el, el dia, és el teu regnat, eres tu la que està passant per enmig de tota la comissió, tots aplaudint, i el sentiment d'això de dir, és que hi per fi hem tornat, uh -huh. hem pogut tornar, que portàvem temps parats. Clar, és molt important, no? Sou mm. un poc les, les reines de la falla, eh, de, de la resiliència, de que heu tornat, de que, de que per fi tot torna, pareix que torna a la normalitat. No? Sí, ràpid. la veritat és que jo considero que el grup de reines de falla, bueno, no només de falla, totes les reines, perquè totes les reines són molt especials, més si, eres, si sents la, la falla. Són un grup de gent molt valenta, perquè quan ens van presentar realment no sabíem a què ens presentaven. Mm -hmm no sabíem si anàvem a tindre crida, si anàvem a tindre cavalcades, si podríem, si no podríem, era setembre i encara n'hi havia moltíssimes restriccions. I vam dir, pagavant, i escolta, jo crec que Acertat. ha sigut un acert, sí, sí, sí. De moment, molt bé. Eh, ese moment de, de regnat, imagina que estarà acompanyat per algun eh, amigues que hauran volgut acompanyar-vos en els regnats o no sé quina és la situació de cada una, Maria José, per exemple, en el teu cas, et tens acompanyants, reina del foc, de la festa, o eres tu soles? En el meu cas estic jo soles. Estàs a sola? Mm -hmm. Estic soles en quant a regnat, però tinc un acord d'honor ah, espectacular. Ah, increïble, clar. Però espectacular. Molt bé. Bueno, millor, no? Tot el protagonisme per tu. Tu, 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 te ho fas tot i ja està. No, molt bé, molt bé. Sí, però ja el dic, el compartis que moltíssim en tota la meva corda, no? Uh -huh. En el teu cas, Raquel? Pues en el meu cas, les tinc a totes. Tinc el cuc complet, padrina. Ho teniu ja, ho teniu parlat? Les... Sí. No, no ho teníem no parlat. No teniu parlat. Per pa res. Tinc inclús reina de les Salvaes, que és un regnat molt característic de la meva comissió. Mm -hmm. És un regnat extraoficial, que es va quedar de quan la comissió era més gran. Sí. I es va quedar un poc aixinat en, en la memòria. Quina, quina funció té este regnat? Realment, quan érem molts allà en la Falla, fa molt de temps, mm -hmm. le... hi havia moltes xiques que es quedaven sense ser reines. I van començar a treure reina de les Salvaes, reina de la plaça, del tro. Ah, molt bé. Després la, la falla van tindre anys molt durs, n'hi havia molt poqueta gent, i això es va perdre, excepte el de Reina de les Salvaes. Jo sigo Reina de les Salvaes perquè em feia molta il·lusió ser un regnat que no podia ser molta clar, gent en clar, un dia. No és, sí. no és oficial, però eh, sí que és reconegut en la comissió. Que sí, sí aquí... en la comissió és molt reconegut. Uh -huh, sí. i, final... I el grup que tenim, la veritat és que és un grup molt variat, no són tinc xiquetes molt jovenetes que comencen a ser reines, les conec de tota la vida, he vist com eren reines de la minifalla, reines de la falla infantil, i ara són reines en mi, també tinc amigues que porten en mi molts anys, de quan érem xicotetes i, i no n'hi havia quasi ningú, la reina del foc porta en mi, Pos pues, tota la vida i en la falla. Sí, sí, que sí, que teniu aquesta complicitat, no? Sí, sí. I la veritat és que van anar sorgint, el president va anar buscant-les, algunes van dir que sí, altres van dir que no, i totes les que van dir que sí, doncs pues mira, Andà, un vale. grup superguai. Sí, què sí. matisem, matisem de, la, de la comissió, per exemple, de la Falla Prado? Què matisaries tu? Quina peculiaritat esta quina té aquesta comissió? I quin atractiu té, Maria José? Jo ho resumiria en la frase de família. Som una comissió de família ja no, no sols perquè és una, és una falla que sereta de pares a fills i de huelos a nets, sinó perquè també entre nosaltres creem la família. Tu baixes un divendres i avui te pots en una taula o en una altra que en tots te, te sentes a gust, en tots xarres i en tots fas com vull. Mm -hmm. Família, aquesta és la mm. paraula de la falla Prado, la de la Comissió Falla Plaça Elíptica? Jo diria, com he dit al principi, participació. Participació. Sí. Mm -hmm. Ja, com he dit, el sense fallar no és molt extens, però perfectament podem tindre una festa de 250 persones, 300 mm -hmm. persones, uns convoien uns altres... I la veritat és que participen tots. Precisament són dos de les falles que més actes eh, organitzeu de la comissió, és a dir, quan no teniu una cosa teniu una altra, eh, concurs de paelles, eh, concurs de no sé què, és a dir, sempre hi ha una excusa per ajuntar-se, per fer convoy i per treure diners, que sempre va bé, no? Però que és una excusa per arreplegar-se, no? Sí, sí, a la nostra falla també, els divendres, per exemple, cadascú baixa una tapa, es fa destapat, qui vol pot sopar allí de lo que n'hi ha... Sí, la veritat és que sempre tenim alguna cosa que fer. Alguna, alguna coseta, sí. però igual, no? Sí, no, per supòs, de com una bona família sempre hi ha qualsevol excusa per ajuntar-nos. <laughs> bueno, i les vostres reines infantils, imagina que fenomenal, no? Meravellós, la meva reina infantil és també una xiqueta de, de casa, de gran família fallera, i que està visquent intensament igual que jo. Uh -huh. En el cas de Raquel... I... La meva infantil també és... no podia ser millor. Sí. La conec de tota la vida, des que van arribar ella i la seva família a la falla, ella era molt menudeta, va ser reina de la minifalla, va ser reina del minifoc, reina de la falla, reina del foc... Però quan era reina de sí, la Sí, en tan poc de temps, moltíssim, moltíssim currículum faller, i quan, vam, quan jo vaig ser reina de la festa, uh -huh. ella va ser reina de la festa infantil. Y bueno, desde entonces, pues a lo teníamos ahí. tenía el... de la mano. Sí, sí, hermana de la mano, les dos. Y fin, salía de güey. Uh -huh. Y ahora parlé de la indumentaria, porque la indumentaria es muy importante. Yo no sé si vosotros ya teníais la idea que portáis cuando vos van a nominar o cuando. Eso, eso tenía un claro que no hago a hacer. Eh, ¿Tenía un claro el vestido, que... el traje que no a... a Dur? ¿El color? ¿La, la tela? Sí. ¿Tenía un claro? <laughs> en el <laughs> caso de Raquel, por ejemplo. <laughs> sí, yo tenía un claro porque el color él va a decidir, Monpareo. des de que era menuda ell volia que tingués un traje blanc i jo vull que tingués un traje blanc i jo dic, tu tranquil, papa, me'n vaig a a la falla tindre un traje blanc, i així no va ser I al final te quedes en el blanc uh -huh. Molt exacte. bé, Maria José Jo no puc evitar-ho, molt corporativa jo necessitava un traje blau <laughs> necessitava un traje blau i vamos, però blau prado total Blau prado total és <laughs> el acertat, el que tu volies Sí, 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 exacte, exacte no tenia preferència per un color en concret sempre m'havia fet il·lusió tindre un traje blau i quan ens van posar a mirar pues vam veure el blau exacte de, del mocador i vaig dir avant. I, i per avant, vau estrenar el dia de la, de la presentació, de, de la vostra presentació? Sí, correcte. Sí, sí. Uh -huh. Bueno, imagina que de tot el món estaria orgullosíssim de, de veure de vos, no? En el traje i en la manera de portar-lo també, perquè és un estil, no? El portar-lo, el saber dur el traje, molt mm. important, no? Sí, a veure la nostra indumentària és molt rica i uh, i té tants matisos que moltes vegades pues, la gent se se fixa molt uh -huh. i luego pues clar, sempre té uh, Te enorgullís, ¿no? Que él diga, ay, qué guapo, qué bonito el trache. Uh -huh. no sé. <laughs> bueno, ahora sí que os pregunte, tal vez nada, pero el acte que mes estuve esperando de salir? Eh, que ah, todo mono en cara, en cara que queden pocas semanas, pero queda mol, perdaba mol, exactamente. ¿Quién es el que estuve esperando a mes ganes y que no a disfrutar? Yo sé que todos van a exprimirlo a tope, pero ¿quién es el que realmente vos motiva para que aplique ya? Uf, a mi em poses en una situació difícil, perquè la meva primera resposta és el dia de Sant Josep. Jo sóc molt d'aquest dia. No és, sé si, curiós, eh? és curiós, eh? No sé si és perquè és el meu sant, és el dia que a mi em van batejar també, però per mi Sant Josep té un, un encant que no tenen els altres dies. I mira que, òbviament, anar a frenar li a la Mare de Déu és únic. És molt important. I jo... Clar, el dia del bateig jo l'he viscut en primera persona, perquè el meu fill va ser batejat, llavors també és un dia molt bonic però Sant Josep té algo que no tenen els altres Sant Josep, fixa't que és l'últim dia de falles, és un dia veres. molt trist, és un dia trist sí. per a les reines sobretot perquè acaba i dia el regnat és així, és com, com, com és però fixa't que has dit el dia de Sant Josep, és un dia que poques reines diuen i, i, i és sí, sé, curiós Sí, no? ho sé, per això t'he de que sóc molt atípica no, en eixe sentit molt atípica, sí. perquè, però, perquè ho sé Bueno, doncs pues, eixe dia vas a disfrutar-lo crec que a tope, Maria José sí. Raquel, el teu no. dia somiat En el meu cas, eh, un dels dies que més esperes és la cavalgada. Uh -huh. A mi em pareix un dia molt bonic, portes molt de temps treballant en la falla, dedicant-li moltes hores veient com la gent va, t'ajuda, està en tu i aquest dia és un dia d'alegria de celebració, de treure les coses al carrer de que la gent vega tot el treball que heu fet, tot l'esforç i a mi m'encanta. Uh -huh. Bueno, también es un día para celebrar. Eh, es, es de contrastes ¿no? Un, un, este un, un día el otro, totalmente diferente, no, no hay no arresquebore, pero bueno, eh, la disparidad también está en la riqueza de, de la fiesta, ¿no? Bueno, contemos el grupo que he porque teníamos un grupo de reines de falla muy bonito, que ya me enterad, ya eh, brinat hacia el casal, y imaginé que, que, que buen rollo, ¿no? Multísimo. Sí, super bon Tenim, ten Tenim el nostre símbol, eh? mira. sí. sí. <laughs> desde luego, desde luego. Cregueu que este grup ja és per a sempre, veritat? O, o com ho vegeu? Sí, no, és molt probable. Sí. Perquè estem compartint moltes coses, estem vivint molts actes i la gent al final en este, en este moment té ganes de disfrutar, de conèixer la gent, hem estat molt de temps eh, tancats i ara el que vol tot el món és compartir. Y Gaudir, ¿no? En, en toda... Sí, por supuesto. Mm -hmm. Es Gaudir en, en la compañía de a tres personas que están viviendo el matés que tú estás viviendo. Uh -huh. ¿Pensé ya en el futuro eh, o va, ya vengo a parar? Es decir, eh, ¿continué en la fiesta pero se acabó? ¿O ah, pensé ganar a la Corte de Honor? No sé cómo, cómo veo el futuro de María José y de Raquel. No, yo... Eh... Te plantes. Yo me planteo ya en cuanto a mí, Mateisa, porque sí... Bueno, eh... no saben, porque falla mayor <laughs> postre ser igual que Raquel, postre de María José. hace eh... con Madrid? feina... Deixa, deixa, jo ja, ja he tingut el meu cupo de Gandia en quant a la Setmana Santa, ara ens centraré ja en els xiquets. Sí, no? A ser mare, a dedicar-te a ells, no? Que també gaudis gent de la festa i... i... Sense deixar-me jo de banda, eh? Vull dir, els xiquets es vestiran, però jo darrere. Tu també, tu també. Raquel. En el meu cas, pues, segurament si sí, vaig a continuar perquè me toca cort l'any que ve. Molt bé. I estic supercontenta, jo ja vaig anar a la cort infantil en 2008, va ser una experiència superbonica i jo sempre a totes les mares us recomane. I és dir que és un, una altra manera de viure la festa, coneixes gent de tres falles, fas amics, jo a dia d'avui tinc contacte amb gent que va anar a, a la cort amb mi i ja fa molt de temps. O sigui sea que jo estic... Pues mira, és vanida, no? És van sí. Ja heu vist alguna cosa del monument? Teniu, no sé, us han dit, i ja sabeu un poquet més, més com serà, però heu vist alguna peça? Sabeu com quedarà el carrer? Vos han dit que el premi, no? Com està Nosaltres sí que hem anat en un parell d'ocasions a veure l'artista, hem pogut veure les peces i bueno, jo tinc moltes ganes de veure al carrer, la veritat. Ja, muntada, que... no? Sí, Bona, bueno, sí. José? Jo també, nosaltres ja hem fet la presentació oficial de les bors i hem anat al taller de l'artista a veure uh -huh. el, el modelatge i el procés de fabricació i estic desitjant la vora de la plantada. Bé, mm -hmm. bueno, ara sí que vull que es dirigiu a la càmera i que un poc digueu lo que mm, vos apetiria que la gent fera, és a dir, que, que a la falla a Plaça Egíptica, que anara a la falla, però no sé, quin missatge li donaria ara mateix als nostres televidents que estan més gent no serà per, per si per, per, per telesafor? Què li diríem? Maria José, com és <susurra> tu? A veure, jo es diria que, que eixiran al carrer, que avant, que l hi ha ganes de festa, de compartir, sempre complint totes les mesures sanitàries, que com bé diuen per ahir, la peineta no contagia, i així que amb molta força i amb molta il·lusió a gaudir al màxim. Eh, Raquel? Pues jo els diria que s'apropen a la falla, a la plaça elíptica, que vinguen, que participen en la festa, que gaudisquen de tot el que ens ve per davant i que, bueno, allí sempre seran benvinguts, i que tinc moltes ganes d'estar en tot. I disfrutarem, disfrutarem del dia de Sant Josep. Jo ho tinc claríssim. Mm. vaig a recordar molt de tu, a més que és el meu com, com el teu, eh? Eh? eh, ho passarem molt bé, me'n recordaré de tu d'aquest dia, perquè segur que estaràs feliç, molt feliç, que es tracta d'això, sí. de, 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 la felicitat, veritat, de tindre aquests moments que ja contenen i sumen en la, en la vida d'una persona, no? Imagina. Enhorabona a les dues. Que se ho gaudiu moltíssim i que per perupost que d'ací falles, la cosa segur que té que anar a millor, ho podrem disfrutar. Gràcies per vindre al casal. Gràcies a, gràcies a les dos. Gràcies. Nosaltres anem a fer un xicotet break i tornem perquè tenim més reines, sí, més reines així a el casal. volen conèixer-les a totes aixíó que no se'n vagin. Merlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999, recogida en tienda en dos horas y envía a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal. Ja estem així altra vegada al plató de El Casal i tenim dos noves reines que s'han afegit a este especial que, tenim, que estem gaudint durant aquests dies a teles a fort. Parlem amb les reines de les, de les comissions de la falla Barri Benipescar i Falla Serpis. Comencem amb la falla Benipescar, que a més a més ella continua en el seu regnat després de que fora nomenada en el any 2020, si no crec mal. Débora Fernández, què tal? Bona nit, benvinguda. Bona nit. Què tal? Molt bé. Eh? Sí, no? Una vegada més, així, jo, tu ja ho tens assumit, no? O a sigui, tu ja tens sí. ahí un currículum i un bagatge increïble, no? Sí, però sempre la mateixa il·lusió, eh? Sí? Sí. Bueno, ya nos contarás, ahora Mateis sabremos sabréis muy el mes de, de tú y de la tu experiencia como reina de la Comisión de la Falla de Nipescar. Y de un extremo al altre, de punta a punta de la ciudad, tenemos en a la Comisión de la Falla de Serpis. Ahí está la compañía y reina de la Falla, Andrea Torrubia. ¿Qué tal, Andrea? Hola, Molve. En bien. Minguda. Gracias. Bueno, eh, tú sí que debutes en este reinado, sí. ¿no? Es un reinado importante. Imagine que no se sé, va a esperar en no. caso de hora así, pero en todo caso, ¿cómo va a ser ese momento? Pues va a ser d'imprevist perquè la morr reineta infantil es quedava soles i jo vaig dir va, pues, aixina va sorgir un mateix dia i ese mateix dia vaig dir, me presenta reina de la falla i ese dia vaixir ah, i bé. bé. Que curiós, vida. no? És sí. una <laughs> Així na, de veritat sí si que les més millor, no? Jo al principi no volia, però després vaig dir, sí. <laughs> Esperaves en algun any que, que te tocara, o estàs sí. esperant, esperant algun any en concret? Jo volia anar més avant, a lo mejor quan sigui un poc més major, ¿Quina però... Quina edat tens ara? 19 anys. és de joveneta. Sí. Tal vegada, el, dintre del grup de, de Reines de Falla, eh, teniu de tot. Eh, sí. Teniu d'edats més majors a, a, a més menudes. Seràs sí. la més menuda? No, la de carrer major passeig és, és més, més menuda. menuda que jo. Mm. Bueno, I què tal? Eh, estàs vivint estos primers eh, mesos del teu regnat? Pues, la veritat que superbé i molt emocionada i uh -huh. esperant que passi i tot ja. Que vingui tot ja, disfrutaria gaudir. Eh, Falla venir pescar, Débora, què tal? Molt bé. Bueno, eh, perquè tu sí que has sigut reina de la falla en la pandèmia, però sí, ja has sustentat el càrrec, encara que repetissis este any. Per què repetissis este any? és la gran pregunta. Perquè què no, pues perquè quan va passar el que va passar, pues el meu president em va dir si volia tornar a repetir per, a veure si podíem acabar l'any bé, encara que el vam acabar bé, però però que es pogueren el... fer a vorer unes falles normals des de lo que cap. Uh -huh. I jo imagino que encara recordaràs l'any que, o sigui, sea, en el moment que te van proposar per primera vegada, ja no parlem en esta segona, que ho teníeu ja més clar, però per primera vegada, aquest any sí que ho tu vas esperar, era algo premeditat o sorpresa? No, a veure, sí i sí, no a veure. perquè el, quan va ser la meva amiga reina de la falla jo vaig ser del foc entonces, clar, nosaltres volíem que quan jo fora de la falla ja era fora del foc però, clar, més endavant, no a l'any següent entonces, clar, l'any següent ja em van proposar ser reina de la falla uh -huh. i vaig dir que sí Ah, molt bé, molt bé. O sea, sigui, va ser tot un poc de, de comboi entre totes sí, les, les sí. companyes de regnat, no? Sí. Molt bé. Eh, Andrea, en el teu cas, eh, quin és el comboi que teniu a la falla? És a dir, eh, contar-nos un poquet, volem descobrir un poquet més el, les entranyes de la falla Serpis. Doncs, pues, a veure, la veritat és que nosaltres estem un poquet... Perquè som... bueno, jo vaig ser reina i tot això, però ara les, jo i la meva reina al foc estem ahí un poquet nervioses, en ganes de que vinga tot, en ganes de disfrutar-ho a tope i a disfrutar al màxim tot. La teua reina del foc o reina de la falla? Reina del foc. A veure, conta'ns un poquet. Eh, de... reina del foc perquè no hi ha reina de la falla a la teua comissió? O, o sigui, la reina de la falla jo me referís. Ah, la, val, la val, La meva val. companya, me referia a la meva companya, ah, que jo i la meva companya... Ah, val, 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 pensava que hi havia la infantil. Val, no, val, no, val, no, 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 des, sí, sí, que, que vinga esteu, esteu, en Estén molt, estem de pomo. molt unides, sí. Uh -huh. La veritat és que nides, sí. Sou pràcticament una, sí. no? Sí. Ahí... Som quatre, les dues reines del foc i nosaltres les de la falla, la ah, infantil mire. i la major. Uh -huh. O sigui, sea, que teniu bon rotllo entre, sí, bon entre tota la família, sí. perquè com definiries aquesta comissió de la falla Sarpi? Doncs pues mira, aquesta comissió és molt familiar, molt festera, sobretot, ens encanta la festa. Eh, som tots de la mateixa pinya, tots ens portem bé, ens eh, mos encanta ajudar a tots... No sé, és com... Som tots una família, ens definiríem mm. així, no? i quin és l'acte dintre de la, de la comissió privat, no? a nivell del barri, que més t'agrada o que més participeu o que més jarana monta la comissió? En el Puigero de la Falla. El Puigero què és? en, en octubre. En octubre, eh? Sí, uh -huh. este, en guai va ser en octubre, sí. Uh -huh. I la veritat és que ells munten unes vestes. Sí? I està molt guai, la veritat. M'agrada molt. Beni i pescar, conta'ns. Dis-nos què és el que podem matisar d'esta comissió, d'esta falla. A nosaltres ens agrada la festa. Qualsevol acte de que fem la falla... Ens agrada, esteu. sí. Mm -hmm. Feu algun acte en concret eh, que hi ha que recalcar? Que... No, lo, pues fem les paelles, és es que de, fem de tot, vull dir uh -huh. que no, que no n'hi ha alguna cosa així aixina... establida. No. Que... Uh -huh. Després s'imagina que també a l'estiu, eh, a les festes de, del barri també participeu, no? La Falla també participa, eh, sí. que feu, feu cosetes, també, no? Sí. Uh -huh. Tot és festa, tot és bo, no? Exacte. Si n'hi haguem festa, venim a casa punta. Quin és, eh, en el teu cas, per exemple, tens, tens companys de regnat? Eh... Sí, sí, jo tinc do, la, la del foc, que és mm. la meva germana. És la mateixa que l'any passat? Eh? No, la de l'any passat era, era amiga meva, però com està embarassada no, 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 ha, pogut ser. Entonces va passar la meva germana, que era de la festa, a passar del foc, i la que era de la poesia, a passar de la festa. Oh, pues estàs ahí incompleto total, ahí. no? A tope. <laughs> <laughs> bueno, Andrea, teniu, imagina, ja passat les vostres presentacions, teniu ja ja els tratges preparats, enllestits. Sí. Vau estrenar algun tratge en aquest cas? Quin és el vostre tratge favorit, color, matissa en de teu cas, Andrea, per exemple? Jo sí, jo el dia de la meva presentació vaig estrenar un tratge que era aixina gris i rosa. Des de, de moment, de tots els que tinc, és el meu favorit. O sea, és el que més m'agrada. És el que gastaràs per als sí. moments especials, no? Sí, exacte. Uh -huh. En un dibuix, imagina que concret? O... Sí, és una flor, hay sina con un trache bicolor, bueno no es bicolor, mm -hmm. pero la flor es tipo la, el trache de fallera normal, mm -hmm. pero sale este dos colores, rosa y gris, ya está. Bueno, pues es eh, bueno. Y negre. ¿Tienes <laughs> algún eh, día especial que vulgues traer este tipo de, o sea, este traje o, o te es igual? Pues sí que me agrada, pero ejemplo, el día de la frena, mm -hmm. el día de la cabalgata, cosas actes de porque son es que me agraden y me emocionen. Muy bien. En el cas de, de Débora, eh, tu ja... No, jo no, jo no ratxer, però el meu favorit és el, el, el uno que tinc, que és morat, uh -huh. el morat oscur. Que és el, que l'hauràs tret el dia de la presentació. Sí. Perquè, que, curiosament, en, el, en la presentació, vosaltres heu fet presentació este any, a pesar de... perquè renova, heu renovat càrrecs. Sí, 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 ho fet tot igual. Tot igual. Sí. Com és viure dos vegades una presentació? Doncs pues el dic la veritat... És com si, com si no haguera repetit, vull dir, sempre és la mateixa il·lusió, Clar. No, és, no és de dir, ai, mira, repetim, pues, saps? No, és com si fos tot nou. Sí. Com eh, com si eh, començares. Però, sense, però en mascaretes. Sí, amb mascaretes. però bueno, també li dona un toc diferent, no? Tal vegada... Sí, eh. eh, Perquè imagine que vosaltres haureu comprat alguna mascareta en conjunt en el traje o, de, o no sé, d'alguna forma combinar sí, un poc sí. eh, per, a, per a estar bé, no? Sí. Aleshores, la presentació, tornes a repetir i igual. Tot igual, sí, sí. Uh -huh. com, si, com si i ara, eh, no sé, tu has viscut alguns actes, però actes, de Reina de la Falla en 2021, eh, eh, en este cas, Andrea, no? Però, Matissa, l'acte que t'agradaria més que mai eh, disfrutar, gaudir, o tornar a gaudir, però ja d'una forma en menys de restriccions, imagine. Ja, doncs pues mira, a mi m'agraden tots, però el que més m'agrada és l'ofrena. Uh -huh. L'ofrena és el que més m'agrada, és el més emotiu. I, i res, la cavalcada també m'agrada, també, a veure si podem ahí... Traure algun, algun palet que altre, no? Sí. Mm -hmm. Esteu treballant molt a la falla, en general, en tots els actes? És esteu... es que com som una falla xicoteta... Costa. Esta, esta, sí, costa mm -hmm. una miqueta, però bueno, alguna cosa traurem. Andrea, en el teu cas? Pues lo mateix que Débora, jo, per exemple, en la cabalgata la nostra falla també és molt xicoteta i doncs, pues, poc a poc traguem. este setmana és es molt nervioses i això, però a poc a poc ho treballa. A tope. treballa i ja està. Uh -huh. En el teu cas, també, quin dia és el que desitges que arribi? El teu, per primera vegada, clar. Doncs pues la veritat que el meu, jo, és la meva presentació. El dia de la meva presentació és el que més m'agrada. Estava molt nerviosa i super emocionada I també l'ofrena m'agrada molt. Uh -huh. Per què? Perquè és un acte per a tu... Molt emotiu. A, mm. a més, quan estic ahí, me para a pensar en persones que m'agradarien que estigueren i no estan, però bé, bueno, per almenys pensa en elles i ja està. Bueno, és un any en què vas a ser protagonista tot l'any de la teva comissió i és un any molt especial, imagina, per a la teva família també, no? Exacte. Com s'ha impregnat eh, la teva família de, del ser Uf. regnat? Molt bé. Està molt emocionada, supercontenta ma mare, sobretot desvenida. De vore, sempre plora cada vegada que hem vist, però supercontents tots i molt emocionats. En el cas de Deborah, eh, crec que és un xiquet, sí. la qual cosa, bueno, és tot... Un caos. Un caos. Sí. <laughs> el teu marit imagina que també serà faller, sí. tot és un poc en família, no? Sí. Ho visqueu tot a tope? Sí. El que veig és que el meu fill sí que el deixen els meus pares. Clar. Perquè sí, no, si no, no es pot... La toma familia contenta de. de toma este... familia. Una vuelta bobaltada, Débora. No te, no te es bella. <laughs> pero sí, pero ve. La es un combo y más ¿no? Sí, y... sí. Ellos saben que a mí me agrada el la... Les Falles molt uh -huh. Entonces. <laughs> y no haría falta de bulla. No. <laughs> pero el proper año, el futuro de, ese, de Débora y de Andrea en el mundo de Les Falles. te, te plantes de hora o tal vegada te, llaman ara a la d'honor, no, fallera ja, major... No, jo ja he estat en l'Acord d'honor. Ja s'està, estat, ja no pots estar més, no? I fallera major, no, no. <laughs> bueno, com, com, <ríe> com <ríe> pots comprovar, com comprovar ara mateix, eh, tot el món pot ser fallera major, no, sí, No, sí, sí, tot... em molt bé, em pareix uh -huh. molt bé, però jo no. Podries, jo me planto ja. Sí. <ríe> <ríe> Andrea té 19 anys, la qual cosa li queda tal vegada molt de, de currículum faller per, per escriure. Sí. Eh, tu sí que t'has plantejat alguna cosa més, no? Sí, jo sí que m'agradaria continuar a vore com a reinat ja he fet varios regnats, uh -huh. jo de la falla ja, me reina no, però a la cort i per exemple la falla major sí que m'agradaria. Bueno, doncs pues, eh, queda notat per aquí, a qui, claro. qui em correspon. Sí. Ah, que me van a matar. Fem el primer missatge per a, per a Andrea, per a Andrea, per a la comissió de la falla Serpis, que tinga per primera vegada una falla major, perquè no no no, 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 no. No, he tingut mai esta, este, este càrrec de, de falla major en Serpis. Sí. Seria, estaria, bé, no? Pues sí, la veritat. Molt bé. A veure si Sí, a ver qué es el que pasa. Y ahora sí que me agradaría que nos contaré un poquet, eh, algún mensaje que volviera a donar a la gente de las vostres comisiones para que vinieran en fallas, ¿no? Porque tal vez, ¿qué es el que falta un poquet, para que eh, sigan un fallas completas para vosotros? ¿Qué es el que, no sé, qué es lo que vos pasa por el cap que podría ofrecer para que la gente vaya y que torne a la comisión a la falla? que, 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 s'animen a baixar, que en les mesures de seguretat jo crec que tot es pot fer. Uh -huh. Tot pot ser possible i, i, i pot anar endavant. Uh -huh. I en el cas d'Andrea, eh, què li diries a la, als, als a, a, a membres de la comissió de la falla de serveis per a que vinguin més a la falla, per a que continuen? Doncs pues que vagin, que les falles sempre han estat ahí i sempre estaran, és una festa molt bonica i molt guai, i que el mateix que Débora, igual que n'hi ha restriccions per a tot, per a les falles també, però perquè n'hi haguen restriccions no tens per què no baixar, o sigui, n'hi ha que baixar i la comissió està ahí i tens que ajudar. Uh -huh. Eh, pues, imagine que un año súper especial, pero habré hecho un de convoy entre el grupo de reines de este año. Sí. Tú, en el que también, imagine que en el del año de, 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 anterior también. tú ya tienes un fundamigues. Oh, sí, un, un fundamigues. <laughs> Eres la primera reina que se asenta hacia el casal que ha repetido Reinate y tiene que preguntarte, ¿cómo es por todas de ti de grupos de WhatsApp? <laughs> sí, ¿no? Uno más. <laughs> <laughs> Uno más. Activo a tope, ¿no? Claro. Uh -huh. Feusopar, sí. feu vos Swoosconvoyeu. Sí. sí. Sí, sí, sí. Teniu ahí molta, molta gana de, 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 de que arriben les falles. De, de sí, la veritat és que sí. Bueno, i aquest dia de 9 de març, aquest últim dia de les falles, eh, no volem que arribi, però, per no. exemple, una reina ens va dir l'altre dia que eh, li agradaria molt que arribara aquest dia perquè és el seu dia favorit. És a dir, què vosaltres que penseu d'aquest dia? No, jo no a mi arribar. tampoc. Jo, jo no vull que arribi. Jo, jo repetisc, però jo no vull que arribi. A mi no. És l'únic dia que menys m'agrada de les falles, perquè és, és quan és. dius, ja acaba, no, ja no vull. Encara que vos queda tot un any encara, és a dir, sí, no sí. acabeu ja, però sí que pràcticament les festes acaben, no? Sí. Bueno, de moment queda molt per davant sí, no? sí. Sí, que us queda <laughs> molt per gaudir molt per disfrutar sí. un any que és pletòric per a vosaltres dos i bé en el barri de Benipescat ve en el barri de Serpis eh, a tope, no? que vagi sí. molt bé Gracias a los dos por haber venido a nuestro casal, por haber estado también nosotros tres. Perdonad a conocer un poquet de les vos vides, eh, un poquito de, de vostres vos falles, que bueno, de una forma u otra, poco a poco, gracias a vosotros, les conocí Exacte. Exacto. Gracias. gracias. Gracias a vosotros. Que tengáis muy, muy buenos falles. Eh? Gracias, gracias. Nosotros tres, Odisea, así, este elenco de Reines, que van pasando por el nostre casal, así, a la televisión de Gandía y Comarca. Y recuerden que estén también a streaming, a telesafor.com. veiem un próximo día, si el casal, obríren de nobles por y les presentaré a que es a más protagonistas del mundo de las falles así a la ciudad de Gandía. anita Tocha deu. en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el casal.